Bon dia, mossadors. Què fem, Arnau? Anem a almorzar o què? Ai, però i Pelayo? Pelayo, no ho sé, no estava així. Míralo. Chicos, mireu quines pipes més guapes, les del manicero. Bueno, però anem a almorzar primer a tavernes, no? Per a picar trauen cacaus i una ensalada contundent típica de la Safor. Encara que nosaltres portarem este paquet de pipes, Podeu trobar aquestes pulseres de falles. Poseu-se-la. també podeu demanar els seus torrendos, que estaven super cruixents, o les seues braves caseres, que elaboren en 3 salses diferents. I ara sí ens porten els seus entrepans especials. El primer duia figatells de la zona, ceba, pernil a la planxa, foie i una salsa de boleto. Una combinació de sabors molt original. ¿Y este? Las de leche encarrillada, bacon crujiente, pimiento italiano, patatas y salsa de verdura. Una combinació bestial. També tastarem el crispy chicken, que duia pollastre rebossat en quicos, ceba, albarxina rebossada i mel per damunt. Los de los colis, porto secreto. Una salsa de trufa, ceba, pernil a la planxa, formatge curat, pimentó verd i mojo picón. Un entrepà molt recomanable. I per acabar, un bon cremaet fet al moment. Este esmorzar es troba al bar de Legend en Tavernes de la Valldigna.